dic Eli Navarro i vaig a l'Institut de Roca al curs de quart. Hola, Eli. Eli, has vingut amb l'Institut aquí a les sessions del Club de Lectura Juvenil que organitza la Biblioteca de la Roca? Sí, des de primer de l'ESO. Des de primer de l'ESO. Has tingut alguna evolució al principi, quan venies a primer? T'han agradat sempre o el teu participació ha estat diferent? No, sí, sempre m'ha agradat. Sempre t'han motivat? Mm. Què valoraries com més positiu d'aquestes sessions? Doncs que et fan reflexionar sobre el llibre i pensar més a tu i no a part de llegir el llibre. Uh-huh. Perquè el tema de... Valores també reflexionar sobre el llibre o més sobre els pensaments o les reflexions que puguin venir a partir del llibre? Sí, o sigui, pensar sobre les reflexions del llibre. Uh-huh. Aquest aspecte lúdic i divertit que se li dona als clubs de lectura juvenil d'aquí de la biblioteca, et sembla molt positiu per entendre la lectura? Sí, perquè si fos venir a parlar sobre el llibre seria més avorrit i no crec que tanta gent s'apuntés. I així és més divertit i més dinàmic. Uh-huh. La gent que us apunteu a l'institut costa una mica, us ho aneu dient, com funciona una miqueta? No, anem a la biblioteca, ens diuen si ens voleu apuntar i com que ja el primer curs sí que va ser estrany, però com ens va la primera vegada ja ens anem apuntant. Cada vegada que hi ha llibre per llegir. Us ho aneu recomanant entre vosaltres? Sí. Si us ha agradat venir? Sí, sempre ve gent nova. Uh-huh. Doncs moltes gràcies, Eli, per la teva aportació. De res.